El vol del Petit Príncep s'ha estrenat aquest cap de setmana al Teatre Municipal de Manlleu. La representació, que han preparat durant més de 5 mesos al Centre Ocupacional de Manlleu de Sant Tomàs, on més de 90 persones, entre usuaris, professionals del servei, familiars i voluntaris, hi han participat. L'obra es tracta d'una versió del clàssic francès El Petit Príncep i ha estat adaptada per tothom, pensant en totes les necessitats. És una versió del Petit Príncep, vale? El clàssic Petit Príncep, que l'hem adaptada a nivell d'accessibilitat perquè sigui entenedora per tothom, tant per les persones que participen com pel públic. S'ha adaptat en lectura fàcil, estarà traduïda a nivell de llenguatge de signes perquè tothom que li pugui interessar el necessiti. Amb un ple absolut i les entrades totalment exaurides des de ja feia dies, el musical comptava amb dues sessions úniques. El muntatge és el resultat de mesos de feina que s'ha anat treballant setmanalment i amb diferents comissions, com la de dansa, cant o la de vestuari, que han estat algunes de les peces claus que han acabat de dibuixar el resultat final de l'obra que Sant Tomàs ha portat als escenaris. La idea de fer el musical es va començar a gestar a finals del 2022. Des del desembre ja hi ha tot un grup de persones que cada un dia a la setmana es trobaven per assajar. És un projecte que s'ha fet en comissions, això ha ajudat a que cada persona es pogués vincular en el projecte o la comissió que tenia més afinitat o interès. L'espectacle actuava com a un punt de trobada entre tots els usuaris dels diferents serveis de Sant Tomàs. Bueno, la idea d'aquest projecte era això, buscar un espai on totes les persones del centre ocupacional es poguessin cohesionar, un sentiment de pertinença, perquè érem grups que estem escampats amb els diferents espais o diferents llocs de punts de la comarca. El vol del Petit Príncep, que ha rebut al llarg de les dues sessions gairebé 600 persones, ha estat dirigida per Joan Alsina i ha comptat amb música en directe.